Som a l'any 1969. Premià creix. Els carrers s'obren per construir noves cases i blocs de pisos, i durant aquest creixement urbanístic es produeixen grans descobertes. De sobte, les obres topen amb alguna cosa imprevista. El promotor de les obres, Enric Bardina, sensible a la troballa, la notifica a l'aleshores Museu Arqueològic de Barcelona. Els arqueòlegs substitueixen els paletes. Els espais excavats treuen a la llum una vila romana, encara que de forma molt fragmentària. La part urbana, és a dir, l'habitatge del propietari romà, es trobava a l'altura del número 231 de l'actual Gran Via de Lluís Companys. La part fructuària, és a dir, els espais de treball, s'ha documentat al carrer de mossèn Jacint Verdaguer i a la plaça del Doctor Ferran. L'atenta mirada dels habitants de Premià acompanya cada descobriment. Hom va prenent consciència d'un passat remot, dels orígens romans del poble. Les restes trobades i les investigacions conclouen que aquest indret va estar ocupat al llarg de gairebé 700 anys. Entre les descobertes hi ha un mosaic compost de 2 tapissos que formaven el paviment d'una habitació de la part noble d'una vila romana i que podria datar de l'època baix-imperial als segles IV i V després de Crist. Aquesta vila és un fundus, una propietat que va originar-se fa més de 2.000 anys i que va arribar fins al segle VII de la nostra era. Ja llavors, aquest territori era habitat. Altres jaciments ho corroboren. Una regió on el vi esdevingué un dels motors econòmics des del segle I abans de Crist. Una de les primeres troballes fou la terrisseria, on es fabricaven àmfores, les quals distribuïen el vi laietà per tota la Mediterrània. Aquestes troballes han connectat la nostra comunitat amb els seus orígens i han esdevingut un símbol d'identitat. Esteu a punt de descobrir-ho. A partir d'ara mateix, seguiu la llum en tot moment. Ella us guiarà per tots els racons d'aquest històric jaciment romà de Can Ferrarons.